gol, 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 gol. Comença els descontrolats. L'última aturada de seleccions abans del Mundial. Ja comencem a saber quines seleccions estaran al Mundial. De fet, la selecció espanyola està molt i molt forta. Seguim amb el Barça, que perd a Rafinha en aquesta aturada de seleccions i es perdrà els 3 partits importants contra l'Atlètic de Madrid, que jugaran en 11 dies i on es definirà la temporada del Futbol Club Barcelona. L'Espanyol, que no arranca encara, no? Jugarà aquest cap de setmana a la Cartuja contra el Betis i el Girona, que jugarà a casa contra el Villarreal. Comentarem tot, així que tot això i molt més aquí, als Descontrolats. A la meva esquerra, Guillem, què tal? Què tal, David? Molt Solsona, què tal? Què Tot tal, bé? David? Molt bé, molt bé. Amb ganes aquí o...? Sí, gaudint, no?, de l'aturada de seleccions una miqueta, els amistosos, aquí a veure quins equips són els que acaben d'anar al Mundial. Està molt bé interessant la cosa. Ara comentarem, però així ja per saber una mica la teva opinió, què n'opines tu de les aturades de seleccions? Avorreixen o no tant? Jo crec que van bé per preparar els jugadors i tal, però crec que hi ha algunes que sobren. O sigui, jo reduiria una miqueta la quantitat d'aturades de seleccions. Bueno, Guillem, ara comentarem això quan arribi el nostre company Adri, que està a punt d'arribar. És veritat que avui serem 3, així que... Bueno, seguim ara sí amb la secció samarretes. Les diferents samarretes dels col·laboradors. Quina serà la millor? Bueno, comencem amb tu, Guillem. Quina samarreta em portes avui, Bueno, tio? avui porto la del Bayern, que és una samarreta molt especial per als culers, perquè és de la temporada en la qual el mateix equip, el Bayern, els va ficar 8 en una eliminatòria de Champions i el Bayern va acabar guanyant la Champions League aquella temporada i, bueno, una Champions marcada per al Covid, també. Quin record, Quin partit, Ara comentarem perquè tenim aquí a l'Adrián Rodríguez. Què tal, Adri? Què tal, David? Bé. Hòstia, se'm fa estrany estar aquí, Sí? Sí. Com et veus? Bé, he arribat just, però amb ganes de parlar. Samarreta de selecció espanyola. Sí, mira que no m'agrada repetir, porto 2 setmanes amb la mateixa, però és que avui és un dia gran. Sí. Per Barcelona, Catalunya, Espanya, juguem aquí, o sigui que molt contents. Què n'opines de la seva samarreta i sobretot el que ha comentat ell, d'aquest resultat tan icònic? Ara mateix la samarreta no m'agrada, perquè tenim una eliminatòria per davant, però el que has dit ha estat millor. Sí, no. Jo me'n recordo que va ser un bon any, de Covid. És veritat que no hi havia públic, però els partits que es van viure van ser interessants, sí. Tu portes la samarreta de l'Eurocopa del 2024, la que va guanyar Espanya, i jo porto la del 2020-2021, que es va fer, on Espanya es va quedar a les portes de la final per una tanda de penals, on Álvaro Morata va decidir... Bueno, no va decidir, evidentment, però no va fallar. Diguem. Sí, però és veritat que aquella Eurocopa, o sigui, Espanya va jugar contra Itàlia, que tenia un equipàs, me'n recordo que va ser l'any a més de Jorginho, del Chelsea, que el Chelsea guanya la Champions, Jorginho va ser un dels candidats a la pilota d'or, va ser difícil, i aquest any, imagina't, l'Eurocopa, o sigui que també per això estem tan il·lusionats. I amb un Chiesa també, que aquell any anava volant, Sí. Se'l feien molt a dits, a aquest jugador, el Federico Chiesa. A TikTok jo veia molt d'Espagueti Mafia, no sé què, sí. Quina bona Eurocopa, em va agradar molt, Bueno, sense més dilació, comencem amb el debat. Comença el descontrol. Comencem amb el que estàvem parlant, les seleccions. Aturada de seleccions on s'estan fent amistosos pels equips que ja estan classificats, s'estan fent classificatoris pels equips que encara no estan classificats i ja s'estan classificant en aquestes últimes places de Mundial. Jo us preguntaré una cosa i seré molt directe. Ja li he preguntat a ell, però vull que em contestis tu i tu acabis d'argumentar. Esteu a favor o en contra d'aquestes aturades de seleccions aquí enmig, a març? Totalment en contra, no m'agraden gens. O sigui, trobo que les seleccions són molt divertides,
Ara, per exemple, nosaltres tenim un partit aquí, viure un partit amistós és espectacular. Ara, al moment, em sembla lamentable, és a dir, no pots posar una aturada de seleccions, per exemple, a una setmana d'una Champions, una eliminatòria on tu jugues tot. Bueno, ara al Madrid, per exemple, no se li ha lesionat cap jugador important, però el Barça sí, per exemple, no? Sí. Rafinha, després hem vist doncs, que jugadors poden arribar cansats. És veritat que hi ha altres jugadors que els hi va bé. Mira, Mbappé va a la selecció, que ho vam qüestionar, que potser Mbappé per què juga en França quan no està jugant al Madrid, i resulta que torna millor que ha anat. Però a mi, en general, com a aturada de seleccions, a mi no m'agraden. Sí, jo és el que he dit, més o menys, amb línia el que he dit abans i amb el que he dit ara l'Adri, que penso que, a part que he dit això, que pillen un moment una miqueta complicat de la temporada, penso que a vegades es fa com una miqueta repetitiu. O sigui, ara més enllà que el partit sí que és veritat que ara es jugarà aquí a Cornellà i tal, i és molt divertit, però sincerament és un partit que només per als equips que juguen, o sigui, només perquè juga a Espanya, però el rival no és gens atractiu. O sigui, si no el poguessis veure en el seu camp, seria un partit una miqueta dur de veure. Sí, a més, o sigui, la seva màxima estrella, jo crec que també històric, està lesionada, que és Salah, o sigui que... És veritat. I a més hi ha una cosa important també, que al final els que paguen els jugadors són els clubs. O sigui, la selecció al final és veritat que molts jugadors senten orgull de representar el teu país, és evident, però aquí els que foten la pasta són els clubs i si es lesiona algun jugador, el que ho paga car és el club, perquè amb la selecció està una setmana i torna al club. Ara parlarem d'això, sobretot amb lo de Rafinha i tal, però abans, bueno, estaves comentant això de les aturades de seleccions. Clar, ara sí que ja s'està configurant, perquè sí que és veritat que per seleccions com Espanya, com França, com Brasil, ja estan classificades, però hi ha altres que s'estan classificant. Així que ja tenint en compte una mica com s'estan veient els partits i tal, qui penseu que pot guanyar el Mundial? O sigui, quina és la selecció o el top de seleccions que esteu veient que podrien guanyar el Mundial? És que això em fa mal dir-ho, Jo crec que Espanya ve molt forta i tot, però m'olora a típic any que Espanya és molt forta i ens l'emportem a unes semis. Brasil 2014. Sí, algun estil així, és a dir, que hi ha molta confiança, no? Quan Espanya ha anat que no és la superior, mira que va passar a Eurocopa, no anàvem de la màxima favorita, vam guanyar. I després, per exemple, França, veus l'equip que té, i és que l'altre dia et fa 2 alineacions, que és perfectament la titular d'una altra selecció. Sí. Però si m'he de mullar, jo apostaré per Espanya igualment. A mi em surten 3 candidates, o sigui, a part d'Espanya, per al que estem dient, que té un molt bon equip i veiem que és un grup molt fort, unit. També, França també, per al que estem dient, Mbappé i companyia, que són uns màquines tots, i que té perfectament, o sigui, els 24 jugadors que vagin podien ser literalment titulars en quasi tots els equips del món. I després Anglaterra, però sí que és cert que en els últims anys no estan jugant molt bé, però a nivell de jugadors de noms sempre et deixa una miqueta de dir i si Inglaterra pot ser que aquest any amb el canvi d'entrenador també? Però, per exemple, a Brasil li passa una mica el d'Anglaterra. Té bons jugadors, però li falta mig camp, no està guanyant partits importants, però hi ha una selecció per mi també que sempre, no que va de tapada, però que ningú parla tant i és molt important, és Portugal. Sí. O sigui, a la Nations, tu vas estar, no? Sí, a la Nations té un equipàs. Va jugar força bé Portugal i per mi, entre les 6-7 favorites, per mi està 100%. Sí. Llavors, tu comentaves aquestes seleccions. Tu creus d'aquests 3 candidats que has mencionat, aquí estarà el Mundial? Sí, jo crec que sí. Perquè la vigent campiona, que és Argentina, sincerament no la veig com a futura campiona, perquè no només a nivell de plantilla, sinó penso que ja Messi ja arriba amb una edat ja molt alta. Penso, per exemple, jo que sé, a nivell de porter, el Dibu no és dels millors porters del món, o almenys per mi no és dels millors del món, i també arribes amb una defensa, per exemple, Otamendi, que també té una edat ja bastant elevada. Penso que no crec que Argentina jo descartaria, i sí que és cert que Portugal també, com ha dit l'Adri, també podria donar bastanta guerra. A mi em costa pensar que Argentina no és de les favorites. O sigui, és veritat que Otamendi és gran, Messi és gran, però clar, tens a Julián, a Enzo, McAllister, o sigui, tens jugadors molt top. Evidentment que no és la mateixa Argentina del Mundial, vale, sí, però veurem, o sigui, no s'ha jugat un altre Mundial, o sigui, la que ve de ser campiona és Argentina, això està clar. Tal qual. I no és el mateix una Eurocopa que un Mundial. Doncs sí. Veurem. Tu, 3 candidats que diguis, entre aquests estarà el Mundial. És que ella ha dit Anglaterra i està bé perquè... Jo per mi no la posaria Anglaterra. Jo tampoc, perquè anava a dir, o sigui, Anglaterra és veritat que pot donar pues, és una bona selecció, ja vam veure l'Eurocopa arribar a la final. Ara, és que té bons jugadors però no la veig equip, llavors per mi les grans favorites són Espanya, França i Argentina perquè ve de guanyar la... O sigui, penses que el Mundial estarà entre aquestes 3? Jo crec que sí, és que Argentina també em costa veure-la molt perdent.
Jo, doncs mira, jo diré que està, evidentment, a Espanya, que està... per mi França no està. No? No la veig, no la veig. Sí que estaria Argentina i també estaria, per mi, Brasil. Però una cosa, no veus a França, però m'imagino que no per jugadors, sinó per No, equip. no, per equip, per... No sé, no veig que acabin de ser un equip, una família, com sí que veig a Espanya, com sí que veig a Argentina. Bueno, sí que és veritat que Brasil no tant, però sí que sempre han sigut una família i jo crec que, a més, Brasil és la més... la que té més títols, no?, del Mundial, i jo crec que algun any, o sigui, si no és aquest o el següent, o sigui, en aquesta dècada hauran de guanyar un Mundial, i per això mai es pot descartar a Brasil. I Ai, perdó. No, anava a preguntar si vosaltres portaríeu a Neymar, perquè s'està donant molt bombo de que si Neymar mundial o no... Home, a veure, això és el de sempre, també com, bueno, a veure, Messi no, perquè sí que té bon nivell, però clar, està a una lliga inferior, clar, què fas amb Neymar? Que és que no està ni rendint, generalment, bé. Jo sí que el portaria. Tu sí que el portaries? Jo, per mi, Neymar. Per què? Per jugador de vestidor o per jugador que pot ser essencial en els últims minuts o per Home, què? jo crec que de la seva qualitat hi ha pocs, o sigui, et pot Això resoldre és un veritat. partit en una o dues jugades. De vestidor, home, mai ha sigut conegut com el gran, no sé, la gran peça que uneix vestidors, però tampoc crec que vagi allà a destruir res. Ja s'ha vist que es porta ben Vinícius, que es porta ben Paquetá, amb molts jugadors de plantilla a Brasil. I respecte a França, també recordar que és el les dents de Champs. Si un cop acabi, ja bueno, diuen que serà Zidane, o sigui que Sí. potser això també els motiva. També. No sol acabar bé els últims... Ja. L'últim Mundial, no? De fet, Zinedine Zidane, el seu últim Mundial, no va acabar. no. Bueno, va acabar bé perquè van arribar a la final, però com la va perdre i com es va anar del camp va ser una mica curiós. Parlem de casa, parlem de la selecció espanyola, una mica així breument. Què creieu? O sigui, ja la veieu com favorita, perquè ja ho heu comentat, però què creieu que ha de fer Luis de la Fuente perquè aquesta Espanya sigui campiona? O sigui, ha de tocar alguna cosa més, posar Joan Garcia a porteria, no sé, alguna cosa que vosaltres veieu que li falta a la selecció i que s'ha de fer? Jo crec que ja ho has dit. Posar Joan Garcia. Joan titular. Garcia. Joan Garcia, per mi, hauria de ser el porter titular de la selecció, perquè penso que és el millor porter, ja no només de la Lliga, sinó d'Espanya, és el millor, o sigui, el millor espanyol, sí, perquè això David segur. Raya és molt bo Home, també. d'Espanya, dit. Ah, vale. De la Lliga, mira, això per mi també estic amb ell, o sigui que no... Per mi no, evidentment. Vale. Bueno, però el millor porter Sí. espanyol és... Sí. Vale, o sigui, en això estem d'acord. Això Sí, el de la Lliga, però per tu el de la Lliga no és el A millor. més, Courtois, o sigui, em sembla Courtois el que ha demostrat i tot, em sembla millor porter. Ara, que Joan Garcia pot arribar a ser igual que Courtois, sí. O millor. El millor. Em costa creure, o sigui, jo Courtois per mi és el millor prank que he vist, Bueno, veurem. Veurem. Perquè igual després Joan Garcia et fa el Mundial d'Iker Casillas multiplicat per 3. El sorprenent és que tu diguis que sí o sí, està bé perquè ets objectiu, tot i el que ha passat. Que jo sóc molt objectiu i que per mi Joan Garcia ha de ser el porter titular de la selecció espanyola. És així de simple. O sigui, és que no té cap explicació més. O sigui, A veure, també és veritat que sincerament, o sigui, recollint el que has dit tu, dir que Espanya, si juga Joan Garcia té més opcions, a veure, jo crec que els porters que té Espanya, David Raya, si juga David Raya titular, o sigui, em sembla un porter titularíssim, També, Unai Simón Sí, també. també, sí. O sigui, jo crec que la inclús Remiro. No em sembla tot dolent, Oh, no, o sigui, em sembla... A mi Home, més que Remiro... Unai Simón, sí, Buf. Bueno, jo crec que a la selecció s'ha vist que Unai Simón tampoc ha tingut oportunitat Però Remiro. aquí posarà? A Unai Simón, sí, està claríssim. claríssimament. Sí. Però jo No hi ha crec que més això no debat, influirà tant. O sigui, jo realment em costa creure que passi alguna cosa en aquests 3-4 mesos que canvi la dinàmica de la selecció. Bueno, no sé, per exemple, per tu igual hauria de convocar a Thiago Pitart, no sé. Bueno, a veure... No sé. No, Que... o sigui, a veure... Si li falta alguna cosa. Jo crec que hi ha alguna posició que està una mica en l'aire, és a dir, per exemple, el lateral dret s'ha dit, Carvajal potser si recupera nivell, no només pel que aporta al camp, sinó de vestidor, vale, ja a mig camp està, per exemple, Carlos Soler, Fornals, que poden fer una baixada de rendiment, poden convocar un altre. Ara, Thiago Pitart, bueno, ara mateix et diria que és molt bo, per una absoluta em costa veure. Bueno, canviem de tema, ja hem parlat de la selecció, veurem què passa amb el Mundial, veurem què passa també contra Egipte, veurem tot. Parlem ara sí del Barça i de l'Atlètic de Madrid. Aquests pròxims, bueno, no els pròxims, però jugaran en 11 dies 3 partits on es jugaran tota la temporada. Llavors anem a veure aquest calendari, si ens ho pot facilitar, aquí.
Tenim, bueno, és el calendari del Barça, que a més està l'Espanyol allà enmig. Juguen el dissabte 4 d'abril al Metropolitano, després el dimecres 8 d'abril, posa? Sí. 8 d'abril al Camp Nou i la tornada el 14 d'abril. És una eliminatòria curta, ja que es fa el dimecres l'anada i el dimarts vinent la tornada, és a dir, 6 dies. Entremig on també jugues la Lliga contra l'Espanyol. Llavors, calendari molt complicat pel Barça i també per l'Atlètic de Madrid, perquè té el mateix calendari, bàsicament. Llavors, veurem com ho veieu vosaltres. Es juguen la Lliga i la Champions, literalment. Sobretot el Barça, perquè l'Atlètic de Madrid, la Lliga, no es juga massa, diguem-ne. En funció del que passi aquí, es decidirà tot. Jo crec que segurament el partit de Lliga pot ser que l'acabin guanyant, sí, però l'eliminatòria de Champions ja ho tinc tan clar. És que ja es va veure la Copa del Rei, o sigui, l'Atlètic de Madrid a casa seva juguen molt bé, i a sobre la tornada és en el camp de l'Atlético de Madrid. I ja va veure el que va passar a l'anada. Sí, la Copa del Rei. Això sí, és la clau. O sigui, jo crec que aquí està l'eliminatòria. Perquè, o sigui, el partit de Lliga està claríssim, no? Que el Barça guanyarà, el Xolo ja sabem farà de les seves, però a part d'això, després l'eliminatòria de Champions, o sigui, jo crec que ho vam parlar tu i jo, o sigui, la clau està en que la tornada es juga al Metropolitano. Si jugués al Camp Nou és que jo no tindria cap dubte, a més d'on venim, no? Que el Barça va perdre ja contra l'Atleti, imagino que tens aquestes ganes extres, però és que clar, l'Atleti al seu camp costa molt guanyar, recordem el Madrid l'any passat, fa 2 anys, no? Sí, no, l'any passat 1-0. L'any passat, sí, que va ser una caldera, o sigui, marquen al minut 2 i el Madrid va estar patint tota l'eliminatòria i van passar de penals, i de miracle. Sí, jo crec que el Barça ho té molt complicat i penso que és veritat que al costat del Barça s'ha dit molt, és més fàcil, però trobar-te l'Atleti ara, o sigui, és dels pitjors rivals en quant a tot el que hi ha al voltant de l'eliminatòria. Com està l'Atleti, no? Que Griezmann és la seva última temporada, Simeone també olora que si no és aquesta és la següent, o sigui, ja van amb el doble de ganes, no? I que es planten a uns quarts de final, no? L'Atlètic de Madrid, que l'any passat, per exemple, no van estar, així que, i bueno, l'Atlètic de Madrid sempre no té aquestes ganes, no? De guanyar la Champions, igual que el Barça, però el Barça sí que ha guanyat 5. L'Atlètic, cap. Llavors, jo crec que per mi aquestes ganes jo crec que les té més l'Atlètic de Madrid. Després, futbolísticament és una altra història. Això és el de sempre. A part, l'Atlético de Madrid sempre a les seves finals, els seus partits són contra el Madrid i contra el Barça. Sí, sembla que només juguin contra aquests dos equips en tota la temporada. Sí, jo tinc claríssim que d'aquesta eliminatòria el més important en quant a l'Atlètic de Madrid és l'anada. Com el Barça li doni a l'anada a fer 3-4 gols, ho tindrà molt complicat l'Atlètic. Ara, com sigui un partit de 2-1, 1-1 o algo 1-0, sí. A part, el Barça no és un equip que se li doni bé aguantar darrere, estar junt, l'Atleti sí, no? Però el Barça no, llavors el Barça anirà per totes i justament l'Atleti li pot fer molt de mal amb Lookman, o sigui que serà difícil pel Barça. Clar, i és això, o sigui, l'últim partit, el Camp Nou que es va fer entre l'Atlètic i el Barça, sí que és veritat que va quedar 3-0, però perquè el Barça ho necessitava i l'Atlètic no necessitava. Així que van quedar 3-0 per això. I a més, amb la d'ocasions que van fer al partit, o sigui, em semblen pocs 3 gols, o sigui que... Sí, bueno, i tu i jo ho vam veure junts i també l'Atleti va tenir unes quantes. Sí, també va si arriba a estar bé. Clar, és que el 2-1 i s'ha acabat el partit i l'eliminatòria. És això, o sigui, un cop es tanquen darrere, però et pilla una contra d'aquestes de Lookman o qui sigui i vamos. No, i et marca un gol en un moment. Si no et dones compte ja t'han marcat 2. Bueno, va passar l'any passat a la Copa del Rei, no? Sí. El partit d'anada en el Lluís Companys, no? Sí, i a més l'Atleti, el David també ho deia, o sigui, el Barça sí és veritat que pot guanyar la 6ena, està molt bé, amb moltes ganes, però és que l'Atleti no ha guanyat mai, si hi ha algun any que ho pot fer també és aquest, o sigui, estan els dos igual en aquest sentit. Tal qual. Llavors, si heu de dir una cosa ja, anem a fer una ronda. Només de Champions, no? Només de Champions. Qui passarà a les semifinals entre el Barça i l'Atlètic de Madrid? Adri. Atlètic de Madrid. Guillem. Jo veig clar candidat a l'Atlètic de Madrid també. Doncs jo diré el Barça. David, veurem. Et puc fer una pregunta? Has dit el Barça perquè de veritat penses el Barça o perquè havíem dit els dos Atleti i has dit no diré Atleti així si surt bé quedo jo millor? Veurem. Veurem. És que... No es mulla. Jo dic el Barça. Vale, aquí. Vale. Aquí dic el Barça. Aquí està bé. Aquí. A casa, potser.
Bueno, parlant del Barça, hem de parlar de Rafinha, que ja estàvem parlant d'això anteriorment, i és que Rafinha es lesiona, no sé si eren 5 setmanes... Sí, 5 setmanes justes. Sí, es perd tota l'eliminatòria de Champions i per suposar també el partit de Lliga. I no sé si inclús si haguessin unes semifinals, no sé si l'anada també se la perdria. O sigui, també. Rafinha s'ha lesionat en la part decisiva de la temporada. Com veieu això? Com li afectarà al Barça? Perquè sempre que li falta o Rafinha o Pedri al Barça, no sé per què, baixa. No sé vosaltres. M'has tret de la... Anava a dir el mateix. Jo anava a dir també el mateix. Val, si vols començar tu. No. Bueno, no és això, el Barça quan no juga amb Rafinha es nota molt, o sigui... I no només a nivell de joc, sinó també es nota com que l'equip, quan està Rafinha, està més unit, fa molta pinya Rafinha també. Família, no? També, o sigui, fa aquest efecte de família. Del grup, Sí, a part de la cohesió del grup, que també és evident, jo s'ho relaciono molt amb un aspecte del joc del Barça, que s'ha vist que quan està Rafinha canvia radicalment, és el tema de la pressió. O sigui, és veritat que Lamine està pressionant més, que Ferran pot pressionar, Lewandowski, el que vulguis, però hi ha un jugador que li dona una marxa més al Barça i és Rafinha. Quan el Barça necessita algú, el que apareix és Rafinha. Ja en atac, o sigui, Rafinha, si recordem fa uns anys, la banda natural era la Lamine. Es va passar a la banda esquerra i ara mateix, o sigui, crec que és dels millors extrems del món allà, i ja li va passar quan ha faltat Rafinha. Se li ha notat, vale, que Pedri també, però Rafinha sobretot se li ha notat i molt. Llavors, amb això m'esteu dient que Rafinha és el jugador més important del Barça? O sigui, jo, per exemple, crec que de qualitat el millor és Lamine i Pedri, vale? Penso que el que té més influència en el joc és Pedri, però crec que el jugador que fa que el Barça sigui més competitiu és Rafinha. Vale. Tu, Guillem? No, jo no anava a dir-ho de Pedri, que jo penso que el Barça perd més quan no juga Pedri que quan no juga Rafinha. I ja si no estan els dos ja estan venguts. Però és que Pedri li dona una visió de joc, o sigui, té com aquella forma de jugar que saps que quan estàs veient un partit del Barça jugant Pedri, hi ha un altre partit que quan no juga Pedri. Són dos Barças diferents. Els espais que et troba Pedri, tots els passes que et fa, no te'ls fa un altre jugador del Barça. No, o sigui, això està claríssim. Però jo vaig més enllà en el sentit que al final, que és veritat que Pedri té molta influència en el joc, que és el que fa que el Barça jugui d'un ritme o un altre. Però és que jo estic relacionant una mica amb com juga el Barça. O sigui, és veritat que Pedri és el migcampista que tot equip necessita, això està clar, però el Barça, un equip que pressiona tan amunt, i tot ja s'ha vist en el Madrid, quan no han pressionat els de dalt, és igual que al mig tinguis a Federico Valverde, que tinguis a Pedri, que tinguis a Bernal, que si el damunt no pressiona, els darrere van tard. I a més és això, que el Barça a l'anada necessita marcar gols. Clar. I si no té Rafinha... Perquè a part Rafinha, això és important, Rafinha ha demostrat que té més gol que Lamine. I això sí. Lamine és molt bo, genera molt de joc, però el que sempre marca és Rafinha, i sobretot en moments importants. Llavors, és el moment Lamine Yamal contra l'Atlètic de Madrid. Aquests 11 dies que juguen 3 partits, és el moment Lamine Yamal. Així de simple. Sí, o també relaciona una mica amb Rashford, que ara està sonant Gellerup del Benfica, està sonant pel Barça, i és el moment també, perquè han dit Rashford, segurament el Barça no pagarà la clàusula, no sé si ho heu vist. Sí, bueno, que eren 30 40, sí. Vale, sí. Doncs també és el moment de Rashford, per exemple, no? Ara de demostrar que... Sí, però Rashford és el que has dit, o sigui, no té aquesta pressió que té Rafinha. Clar, és que ja és... I Rashford al final és un jugador que en certs minuts et dona... O sigui, crec que és més útil des de la banqueta que no des de titular. Crec que et pot aportar més en una segona part. Per exemple, imagina't que l'eliminatòria està molt empatada contra l'Atlético de Madrid. Una possible pròrroga, surt Rashford, i jo crec que podria ser molt determinant en aquest moment Rashford. Sí, això és important també, perquè perds aquí el factor de canvi, perquè ara només et queda Ferran, Lewandowski, i ja el següent ha de ser un Cantarà o algun arreglo d'aquests. Bueno, continuem, vale? Jo crec que el tema Barça jo crec que ho hem deixat bastant aclarit. Parlem del Girona. I és que el Girona li visita Montilivi al Villarreal. Un Villarreal que està fent un temporadón a la Lliga, una nefasta temporada de Champions, això sí, però un temporadón a la Lliga per davant de l'Atlètic de Madrid, si no m'equivoco, i ve al camp del Girona. Sí que és veritat que a Montilivi es viu una mica de clima de tensió. Per què? Perquè sí, estan a 6 punts del descens. Però, compte, perquè el calendari del Girona és molt complicat, i, bueno, com el de l'Espanyol també, però l'Espanyol sí que és veritat que està un partit de certificar la salvació, però el Girona necessita 2 o 3.
Llavors, com ho veieu, aquest partit i sobretot la temporada del Girona? Jo crec que el Girona necessita, o sigui, no és veritat que no segueixo molt el Girona, però necessita continuïtat. O sigui, per mi és l'assignatura pendent d'aquesta temporada, que sí que és veritat que fa 2 anys la tenia i per això li va anar tan bé. Aquest any guanya un partit, empata un altre, perd un altre, i una altra vegada guanya, perd, empata. Llavors, anar sumant així està molt bé, però quan apreten els que tens darrere, doncs s'està veient, no? I crec que és un bon partit. Home, està claríssim que si el Girona guanya aquest Villarreal, és un partit de dir, hòstia, el Girona. Però a mi em costa creure. És veritat que hi ha aturada de seleccions, això també pot influir, a vegades als equips grans els hi costa el primer partit sempre, però veurem què passa i jo crec que guanyarà el Villarreal. Jo també crec que guanyarà el Villarreal. O sigui, el Girona és el que he dit, li falta regularitat i sí que és cert que aquesta temporada el Girona ha anat de menys a més, s'ha notat que hi ha hagut un gran canvi en la temporada del Girona i inclús jo crec que jo els donaria per salvat ja a aquestes altures de la temporada, però clar, és que el Villarreal fa molt mal, perquè és que van tercers ahir, que és un gran mèrit per ells, però estarà igualat el partit, jo no crec que estiguin tan... No crec que li fiquin 4-0. Doncs mira, jo diré un empat. O sigui, no penso que el Villarreal s'imposarà, però tampoc penso que el Girona ho farà. O sigui que per mi és un partit d'empat, inclús de 0-0, 1-1, no molts gols, i ja seguir sumant per certificar la salvació. Qui també l'ha de certificar és l'Espanyol, perquè, tenen 37 punts i ja estem a l'abril. Però compte perquè tens un calendari complicat, no guanyes des del 2025, compte. Sí, jo crec que, pensant ara mateix, el tema de l'Espanyol és que crec que es pot fer una doble lectura descomunal. El primer és que sense guanyar un partit en 2026 s'ha demostrat la gran feina que vas fer en mitja temporada. O sigui, vas deixar feta una feina complicadíssima que era pràcticament estar salvat. I ara, t'està passant tot el contrari, no estàs guanyant cap partit. Això que reflexa que té molt de mèrit el que vas fer, de manera indirecta, i també reflexa que necessites una victòria una victòria a punts, perquè és que no estàs sumant res. Exacte. O sigui, és la situació el màxim que sumes és un puntet. Però, clar, i contra qui? Ho fas contra l'Elx, l'Oviedo, l'Oviedo va ser també. Un punt. Perds contra el Getafe, clar, i a sobre a casa, que justament l'Espanyol a casa és un equip fort. És que també els àrbitres tampoc ajuden. Però penso que tampoc l'Espanyol tampoc està jugant tan malament, però té aquell factor, a vegades surt al futbol, que és la mala sort, que mai acaben de rematar els partits. Sí, però tampoc està jugant bé. Però jo vull dir, jo que miro molts als partits, o sigui, no veig una baixada tan de rendiment, de joc, com per no guanyar cap partit. O sigui, jo crec que lo normal, si es repetís un altre cop, hagués sigut en aquests 12 partits 2-3 victòries, que sí, que és baixa de rendiment, però encara així, ara mateix, estaries... és que inclús a Champions, amb el Betis allà lluitant, amb 2-3 victòries més. Que sí, que te la treuen, algun puntet te'l treu els àrbitres, altre puntet el factor sort, perquè al final t'empaten o et foten l'últim gol als últims minuts. També el factor, és que ens han fotut uns quants gols de rebot. Sí, també és la sort, també és els àrbitres, també és la baixa de rendiment, tot sumat a aquesta situació. Clar, al final tampoc pots normalitzar allò de la primera part de temporada, estem dient que allò va ser excepcional. Ara, jo crec que l'Espanyol també és un equip, no sé si estàs d'acord amb mi, que depèn molt de l'efectivitat. És igual que hi ha altres equips que generen molt, però és que l'Espanyol no ha sigut mai un equip aquesta temporada que generés 20 ocasions. L'únic que les que tenia les anotava, i ara no li estan entrant i per tant està en aquest bucle dolent que no surt, no? Sí, tal qual. Seguim, i és que, l'altre dia a mi em van fer una entrevista abans d'entrar al partit, no sé si l'has vista, però ara la posarem, ¿vale? I és que em va fer una entrevista a Tienso Perico. Anem a posar-la i ara comentem. Para mí es pequeño, históricamente, sí. Osasuna. Osasuna para mí es mediano. Athletic Club de Bilbao. Athletic es grande. Getafe. Getafe es mediano. Español. Español está entre mediano y grande, pero venga, vamos a ponerlo en grande, va. Real Sociedad. Real Sociedad tiene que estar en grande, si Español está en grande, sí. Celta de Vigo. Celta para mí es mediano, siempre lo ha sido. Real Betis. Real Betis, es verdad que los últimos años están mejor, pero históricamente es mediano. Atlético de Madrid. Atlético de Madrid es grande y gigante, sí.
Villarreal. Villarreal, mira, sí que es verdad que la estudio es reciente, pero mediano, lo voy a dejar en mediano. Real Madrid. Real Madrid es gigante, inmenso. Fútbol Club Barcelona. Y bueno, este también. Gigante, inmenso, grande, sí. Brutal, és brutal. Què opineu una mica del que vaig posar? Us he de dir que no sabia els equips, o sigui, me'ls va anar dient, no sabia si el Barça o Madrid anaven a sortir al final, i clar, bueno, va quedar aquella taula que per mi, ara mateix, si l'hagués sapigut, faria res més 2 canvis. Quins canvis faria? Bueno, serien 4, perdó. Seria l'Espanyol i Real Societat baixar-los a mitjà i l'Osasuna i Getafe baixar-los a petit. Mira, Per mi ja està. Doncs- Seria perfecte. em sembla bé perquè jo t'anava a dir això, que per mi el Getafe i l'Osasuna, sobretot, si el Getafe, per exemple, em sembla un equip... Clar, perquè al final t'ha dit equips de la Lliga, o sigui, si mires la Lliga... Sí, clar, jo sí que són- sabia que eren tots els equips de la Lliga. Llavors, veient, o sigui, sabia això i sabia que em diria 10. Llavors, bueno, vaig pensar, bueno, poso l'Espanyol aquí amunt perquè no crec que em digui el Barça, el Madrid i l'Atleti els 3, i bueno, me'ls va dir. Des d'aquí una salutació, Tienso. No et preocupis. Bueno, seguim. Vosaltres... Havies posat Villarreal grande, no? No, mitjà. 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 És que jo l'hagués posat en petit. Per què? Perquè és que, vale, o sigui, ara que has dit tu en el vídeo, o sigui, la història és molt moderna, però és que fa 4 dies estaven a segona divisió. Ja, Vale, però vull dir, ha guanyat un títol europeu, Sí. que això, per exemple, ni l'Espanyol ni la Real Societat l'han guanyat. Ha arribat a dues, no una, dues semifinals de Champions. Unes van ser el 2006-2007, amb el mítico Riquelme, si no Sí. m'equivoco, que de fet van estar a res d'estar a la final perquè va fallar un penal al 90 a la Ceràmica, i per mi, o sigui, ha d'estar en mitjà. No en gran, perquè sí que ha fet coses molt grans, com això d'arribar a les semifinals, que al final és dels pocs equips espanyols que ha arribat a semifinals de Champions, però tampoc el podia posar en petit. Si ha fet història No, i ha per mi, guanyat va. un títol europeu. No, jo estic Està d'acord molt amb bé. tu, per mi és equip mitjà, no és... Sí, tampoc gran, perquè sí que és veritat que des dels 80 cap enrere res, o 90 cap enrere res, però tampoc és petit. O sigui, per mi grans són els 4 que... Madrid, Atleti, Barça i Atlètic Club. Per Sí. mi aquests són els 4 grans. Els altres jo els considero mitjans i els petits. O sigui, no posaries el València o el Sevilla en grans? Bueno, el Sevilla... Sevilla jo sí. Bueno, el Sevilla mitjà alt, hauria d'haver-hi un intermig. Sí, això és veritat. Amb 3 categories no es podia fer tanta distinció. Clar, potser si ampliem la part de... O si hi hagués un rànquing literalment de 1, 2, 3, 4, jo sí que ho hagués fet millor. València sí que em sembla molt històric, per exemple. València València. Sí, a més ha estat a 2 finals de Champions. O sigui, una la va perdre a penals i l'altra contra el Real Madrid. Ens anem amb la nostra secció preferida, no, Adri? Que avui la presentes tu, perquè ens hem intercanviat els rols, així que... Res, anem al futbol del fang. Doncs començam amb l'Europa que va perdre 0-3 contra el Algeciras, derrota molt dolorosa, i abans de parlar una mica del partit veiem que va haver-hi una polèmica que s'ha fet viral a les xarxes socials, que va ser un vídeo amb el porter de l'Algeciras, Romero, amb els aficionats de l'Europa, el veiem. ¡Payaso! ¡Que eres un payaso! ¡Payaso! ¡No la respeta! ¡Si vienes payaso! ¡Eh! ¡Payaso! ¡Eh, cabrón! ¡Vienes en África, animal! ¡Vienes en África! A veure, o sigui, jo estava al camp, Jo estava, però no em vaig assabentar d'això, ho vaig veure a BTV, és el vídeo de BTV. El vídeo que de fet és molt viral, o sigui, Sí. l'ha vist tot el món, fins al meu pare em va preguntar si tu havies vist alguna cosa. Sí. No, brutal. Jo he vist tuits de, per exemple, el Alberto Rivera, crec que es diu, d'1 milió de visualitzacions. O sigui, s'ha viralitzat d'una manera, i és veritat que aquest és un tema, el tema Espanya-Catalunya, que sempre ha tingut molta repercussió, s'ha parlat molt, però jo sí que és veritat que a la primera meitat jo estava o sigui, l'Europa li van intercanviar el camp. És a dir, la primera meitat van atacar al fons dels escapulats, al gol sud, i en aquell moment es va escoltar el típic que cridava el mateix d'això, no? No sé què d'espanyol, de més, però va ser el típic d'una vegada que no et dona temps ni de gravar-ho. I després, jo això no ho vaig veure, és més, em vaig assabentar pel David,
crec que em va escriure, però jo vaig arribar a casa i és que no m'havia assabentat d'això, o sigui, va ser d'un moment per l'altre. Sí, sí. I va ser, a més, a la porteria dels escapulats, vull dir. No, a l'altra? Això va ser a l'altra porteria, crec. Ostres, és això que, no... a part, si es veu el vídeo, si podem posar un moment, crec, veiem al fons, és que us ho podré dir ara, perquè crec que no va ser a la dels escapulats. Crec que va ser l'altra porteria... No, és l'altra, no? És l'altra, perquè si veieu queda a mà esquerra la zona de les banquetes. Sí, ja està, era només per... Això ho dic, per això, però jo estava a l'altre cantó, però no em vaig assabentar. No ho van veure. Clar, és el que t'anava a dir, o sigui, a la porteria dels escapulats sí que hi ha banderes independentistes i més... Una mica sentit, bueno, és que tampoc té sentit, el comentari, però vull dir, una mica, no, per... que tinc algo de sentit, no, al meu cap, seria en aquella porteria i a més que és on et criden més, no? Al final són la gran animació, que sempre està allà, bueno, a pie del canyón, no? Sí, a la primera meitat sí que des del fons escapulat, i no van ser els escapulats, van ser altres que estaven al costat dels escapulats, li van dir al central d'Algeciras Peinao espanyol, però no van anar més enllà, i això va passar. Després, bueno, parlar una mica de l'Europa, va ser una derrota que, com deia abans, va fer molt de mal. A part de polèmica, que jo sincerament ho he vist a casa i la groga em sembla groga campeny, no sé vosaltres. Sí, a mi també. Després la falta no és falta, i ho va dir el mateix a la Benítez a roda de premsa, i el penal, home, es pot pitar penal. Però bueno, al marge d'això, sí, el partit va ser horrorós. En quant a futbol va ser horrorós, i van fer una entrevista a Jordi Cano que ens explicava una mica les sensacions. L'entrevista aquí. Jordi, derrota molt dolorosa avui, no? 0-3 contra Algeciras. Quines sensacions teniu? Perquè, a més, en el millor moment us encaixen el primer gol. Bueno, és que aquesta categoria té això, no? Et ve un equip que està ben plantat i aprofita la seva primera ocasió del partit i te la fot. Crec que és inevitable parlar també de l'arbitratge. 3 polèmiques, la primera, la segona groga de Campeny, després el penal i també el tercer gol. O sigui, creus que ha influït en el resultat? Sí, home, clar que pot influir. Al final, ells mateixos, els jugadors d'Algeciras, m'ho han dit, no? Venien de la setmana passada de Sabadell, que li van pitar un penal al Sabadell que no ho era i al final poden compensar. Però bueno, hem de també mirar-nos a nosaltres perquè hem de fer més. Són 2 derrotes avoltades. M'imagino que és el més important ara per plantejar i intentar guanyar els següents partits, que també són contra rivals directes, no? El Dense, el Teruel... Bueno, seguir amb un estat d'ànim bo, perquè al final estem fent una gran temporada. Molts equips es canviarien per nosaltres i ja està, a seguir, 8 finals. El vaig veure molt tocat, Gran entrevista, Adri. Gràcies. No, però estava molt tocat, és veritat. O sigui, va ser... Pensa que al final perds a casa 0-3 contra Algeciras, que en teoria és pitjor que tu. És veritat que s'ha posat a playoff, com també l'Algeciras, però, bueno, ja ho vau veure vosaltres, no sé quan vau veure el resultat. I és que no és només que has perdut aquest cap de setmana 3-0, sinó és que vens de perdre 4-0 la setmana anterior, també. És a dir, en 180 minuts t'han ficat 7 gols. 7 gols i tu no has fotut cap. I van anul·lar un altre. Imagina't, si haguessin sigut 8. Sí, i... A mi m'ha fet gràcia una cosa que ha dit que venen de la setmana anterior, no? De pintar-los un penalti que no era al camp del Sabadell. Però l'àrbitre tampoc es posarà... Segurament, primer, que no és el mateix àrbitre, això per començar. I segurament que no es posaran a pensar, hòstia, amb aquest l'hem cagat, amb aquest li hem de donar un penalti ara, perquè perjudicaran a 2 equips. No, però, bueno, a relacionar una mica amb el vídeo que veurem ara, el tema d'Ai Benítez, a roda de premsa, va ser una roda de premsa de veritat espectacular. O sigui, a mi em va fer molt... Bueno, ens reiem tots els periodistes que estàvem allà, i he fet un vídeo dels millors moments de la roda de premsa. Modo Manolo. Sí, modo Manolo, però l'actitud era de... com de dient... Sí, lo de sempre, no? Sí, o sigui, ho veiem millor. Sí, és brutal. Anem a escoltar-ho. Això era com que nosaltres fèiem res i es pitava falta i al revés no. Llavors, igual, que no em vull queixar dels àrbitres, que no hem tingut l'energia per guanyar el partit. Moltes vegades dic que és culpa meva i aquesta vegada és culpa dels jugadors. I avui he plantejat el partit com un partit de playoff. No he ficat vídeos de Gladiator ni de res, Ja no sé si la mala hòstia no em funciona. Futbolísticament em preocupa. A la meva vida, no. Què vols que relacioni? Que els àrbitres no són catalans? És que ja l'hi he dit, No, per exemple, no? Què puc relacionar? Què puc pensar? Que no vull dir això. No. És que, clar, no sé, això pot passar, no? Podria passar que digui, hòstia,
ells no volen ser espanyols o tal, doncs vinga, pinto a favor dels espanyols, no? O sigui, jo soc espanyol, i català. Que no sé per on va, la pel·lícula aquesta, de la moneda, perquè sí, avui tot era creu. Quan ens hem reunit amb els àrbitres al principi, m'he quedat amb una cosa que m'ha dit. M'ha dit, hòstia, con él ya nos hemos visto más de una vez, contigo es la primera vez, Adai. Igual le cae mejor el otro porque ya lo he visto más veces, tendré más oportunidades que yo de caerle bien. ¿No? Puede ser, porque si todo cae de ese lado, pero que ya está, que hemos jugado muy mal. Algeciras 1, árbitros 2, Europa 0. Sí, no ha sigut una setmana de perdre 4-0 i de vinga, vueltas al campo, què va? Van fer un asado que flipes. No, un dinar no, són col·legues meus aquells. Un asado que si tu el proves ara mateix, no et vens per aquesta roda de premsa més. Ja t'ho dic ara. És que és brutal. Sí, és la peça, és brutal. Sincerament, Adri, ha sigut la millor roda de premsa a la que has anat. Clar, això són millors moments. O sigui, hòstia, imagina't tota sencera. Imagina't sencera, a part, me'n recordo també una altra cosa que deia, hi havia un que anava trajeado, que era de la RFEF, que estava d'organització, i es va posar, jo no m'acordo el nombre, però el de la RFEF també, no sé què, era com tot el que deia era descomunal. O sigui, és més, ens preguntàvem nosaltres, la groga del Campeny, era groga? Ah, era groga o no? Però ja ho heu vist, no? Amb la ironia aquesta de la meva vida no m'afecta, és culpa dels jugadors. En la vida personal no. És brutal. Va haver-hi un jugador, això també és... No, això no fa tanta gràcia, però anglès, és un jugador que va debutar l'altre dia amb l'Europa i va ser el que va cometre el penal i també el de la falta. I quan estava a la roda de premsa diu anglès, bueno, es verdad que ha tenido mala suerte, si estuviera en el Barça no jugaría más, pero aquí como somos Europa le vamos a dar otra oportunidad, pero que conste que la semana que viene no va a jugar. Hòstia. O sigui, va ser una roda de premsa que a més d'aquesta ironia va deixar titulars i va deixar pals a l'equip. Lo dels jugadors també compta, la culpa és dels jugadors. Sí, directament. No, hi ha setmanes que dic que sóc jo, però aquesta setmana no. Aquesta setmana la culpa és dels jugadors. Sí. I lo d'ahir... I lo dels àrbitres ja ni comentar-ho. Bueno, ja lo d'Espanyol... Sí, deia, no parlo dels àrbitres, però... No parlo, però clar, però bueno, nosaltres som catalans, que jo sóc català i espanyol. La meva opinió no va molt lluny a la de la d'ahir, però bueno. Com? Perquè, o sigui, amb el Sabadell també ens ha passat alguna situació, més o menys amb el que comentava ell, que hi ha una miqueta com de... No, és que no vull dir-ho, no vull dir-ho perquè no em vull mullar tampoc en aquest tema, però és que em sembla que... Estàs una mica d'acord? Sí, hi ha algú que no volen que els equips d'aquí de Catalunya pugin. Sí, hi ha catalanofòbia, estàs dient. Literalment, sí. Bueno, pues mira, està mal ahí. Ahir que l'Atlético de Madrid, o sigui, el dissabte que l'Atlético de Madrileño li posessin una afegita de 19 minuts i va fer que remuntés el partit. Hòstia, no ho sabia això jo, Jo tampoc. Anava perdent 1-2 contra Antequera. I li van posar 19 minuts afegit i va acabar el partit 3-2 guanyant l'Atlético Madrileño. Que a sobre està només a un punt vostre, no? 2-2. Ah, 2. Són 2 perquè va empatar el Sabadell. Sí. Què ha fet? Veiem la classificació. Sí, veiem la classificació perquè el Sabadell, què va fer? Adrián va empatar. Sí. El Sabadell, aquí no està actualitzat, no? Mira que surt 55 al Sabadell, pot ser? Està un punt, Està un punt, veus? Està un punt. Ai, Guillem. Que flojo aquí, Ja deia jo, l'havia vist abans. Sí, està un punt, per això dic, o sigui, veiem Sabadell primer, l'Europa quart, i compta, perquè ho dèiem abans, o sigui, l'Algeciras, que va guanyar, està a 3 punts, ja, de l'Europa, o sigui, està tot molt igualat, i l'Europa li ve al Teruel i a l'Eldense. O sigui, són partits complicats, per això ho deia Cano, que seran partits difícils, i l'Hèrcules, que també està jugant molt bé ara, està guanyant molt. Veurem. I també, això és molt guai, perquè he trobat la classificació, l'ha pujat Golsimbar, que puja un contingut espectacular, la classificació de primera RFEF d'aquest mateix grup, la segona volta només. Hòstia, això em fa bo veure. A veure. Això és la segona volta. Si podem ampliar una mica amunt, veureu, o sigui, la segona volta que estan fent alguns equips i mireu l'Europa on està. Hòstia, no. Desè. El Sabadell tampoc. Si podem anar cap amunt, sí. El Sabadell, cinquè. Aquí. O sigui, veiem, no? L'Eldense que ve, el Sabadell s'ha desinflat una miqueta, però l'Europa, mireu, el Nou Sardenya, l'efecte Nou Sardenya. Sí. Curiós. També aquests últims 2 partits, sobretot l'últim, perquè si no estaria, si hagués guanyat contra l'Algeciras, que jo crec que és el que estava en totes les quinieles, estaria ara, amb 19 punts, allà amunt, saps? Sí.
No sé. Aquest, també el de... No sé contra qui va ser, que van perdre 2-3, que va estar el José i el Biel Moreno. Contra el Juventud Torremolinos, pot ser? Aquest sí. Aquests partits que han perdut s'han deixat puntets a casa. Totalment. No sé. Bueno, i el Sabadell, no?, que va empatar. Va empatar, sí. Contra el Villarreal B. A més, al minut 80... Sí, i gol en pròpia també a sobre. Ho vaig veure. Va ser un partit molt pla, sense molt poc joc, no sé, el Sabadell no... Sembla que hagués sortit sense ganes, sí que és cert que es va adelantant al marcador i va començar guanyant, però et fiquen un gol així a sobre, et marques en pròpia una jugada una miqueta... I queden poques jornades, no, ja? Queden 8, sí, ho estava mirant aquest matí, queden 8. 8 jornades, què ha de guanyar el Sabadell per pujar? No ho sé, però m'imagino... Tu què creus? És que pensa que el Sabadell, dels 8 partits que tenen, 3 són contra rivals que pràcticament ja estan descenguts, que són els filials de Betis Sevilla i el Marbella. Clar. Jugues contra Hèrcules, que s'està lluitant per entrar al playoff, i l'Antequera, que més o menys està por ahí. I jo crec que ara, després tens Real Murcia, que està jugant la salvació, i juntament amb el Tarazona, que també és l'última jornada de Lliga. I després el rival més complicat és Atlético Madrileño, que has d'anar al seu camp i... Clar, partidàs, Sí. Doncs baixem, si voleu, a segona RFEF. No, home, és important això dir-ho, no? La UEFA que va guanyar el Johan Cruyff i no s'ha parlat, o s'ha parlat d'una manera no tan enlairant a la UEFA, doncs aquí sí que ho farem. Victòria molt important i veiem la celebració. Y somos locales otra vez. Brutal l'afició del Sant Andreu, també. Pues va guanyar. Sí, 0-1, és veritat, 0-1, però victòria molt important. Sí. Molts mitjans ho qualificaven de derrota injusta. Sí, pues... Per part del Barça Atlètic. Sí, sí. Que a sobre deixa el Barça fora del playoff, descens a primera ref. Bueno. És veritat que el Barça ha perdut perquè molts jugadors que estaven al Barça Atlètic estan al primer equip. I ara té una final, no?, contra el Poblense. Pot ser una final, no final tal qual, però una final per l'ascens, m'imagino. Sí, perquè van tercers, que estava ja a la classificació. No sí, sé la podem veure. No sé si l'havien posat encara. Encara no l'havien posat, la classificació, no? No l'hem posat, ara la veiem. Pues era això, per rematar, el Poblense amb 50 punts, és veritat que està a 10, li ve aquest cap de setmana el Narcís Sala, o sigui que davant de la seva gent. De fet, crec que han posat entrades gratuïtes per socis, res més pagant les despeses de gestió, 90 cèntims crec que era. Molt bé. I això, o sigui, hi haurà un ple, segurament al Narcís Sala, contra el Poblense, una final més d'aquests últims partits que els hi queda. Igualment crec que són 34 jornades, no? O alguna cosa així, perquè són 18 equips. Sí, crec que sí. Per clar, això... queden 5 jornades i la UEFA igualment ja li treu 9 al segon. És que és moltíssim. 9 i li podrà treure 13 al tercer, sí. després d'aquest cap de setmana. I tot i així si perd, o sigui, estem parlant que encara té 6 de... Tampoc és un greu problema. Sí, que molt bé la UEFA, que va guanyar ja el Johan. I... Curiós. Així no sé si ho tenies tu apuntat, però el Terrassa va perdre 5-1, que se'n va de les posicions de playoff. Després de 4 victòries seguides va punxar el camp del València. Jo estic content veure que els 3 filials no estan, Sí, jo també. I mira que un és el meu, però... Ja, però estic molt content. O sigui, prefereixo que estigui un Terrassa, un Redis, no? Sí. I el Sant Andreu, evidentment, allà amunt. Sí. I també, igual que hem fet en primer RFF, la imatge, si voleu, de la segona volta de la classificació, perquè mireu la UEFA. No ha perdut cap partit. O sigui, brutal, no? Veiem a la UEFA ja i jo crec que era el més destacable d'això, veure la gran segona volta de la UEFA. Bueno, doncs res, companys, se'ns acaba el temps. No sé si us ha agradat el programa d'avui. Si érem 3, hem fet el que hem pogut. Jo crec que ha estat bastant força bé. Home. Hem tingut diferents arguments, diferents opinions... No sé, així breument. Jo crec que no ens hem entrebancat tant, també era més fàcil, no? Sí. I després una altra cosa important, que a vegades la qualitat és millor que la quantitat, no? Bueno, t'ha agradat? Molt bé. No, però està bon programa. A part, crec que hem analitzat més.
que altres vegades, o sigui que això també està bé a vegades, escoltar programes més analítics. Doncs res, fins aquí, descontrolats, descontrolades, ens veiem la pròxima setmana, com sempre aquí a JRIS, ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, @elsdescontrolats, i res, fins la propera. Ciao, ciao! Descontrol, descontrol, cada episodi és més top. Cada dimarts l'estudi tremola com els rivals de l'era Guardiola. Parlem de futbol, debatim amb passió i ens atrevim amb aquesta cançó. Descontrol. Descontrolats!